Té llet, Alba? No, converteixo una a Tu converteixes en mi? Sí. Sobrava una, Ah, llavors ho agafo igualment. Bueno, digues, a veure... Cansada amb la seva parella, amb fruits secs i 2 barretes. Vale, pues motxilles a l'esquena. Sí, home. Que som els reforços de l'últim moment, nosaltres. Hem vingut aquí a apoyar moralment. Teníem ganes d'aixecar-nos a les 5 i d'anar a caminar un rato, no? Som la gebre de les Olimpiades, xaval. I pujareu fins a Andorra gràcies al nostre esport fins a Valls, que serà bastant brutal. I tant, i tant. Fins esforç, amunt i amb ganes. Tirar-li. Andorra, us veurà a tots. Espera qui no arribi i li fotré una patada al cul que pujarà de cop. Sou fan a les presentacions de futbol. Sí. Vinga, va, digueu-li les papes. Les papes... És obligatori anar pel mig de la carretera, o no? Som els intendents i el que intentarem és... Que no us falti de res. Exacte, anar a fer la compra, tenir el menjar preparat, mínimament preparat, I ben bo. anar buscant cada etapa, per quins llocs passen, portar-los aigua i qualsevol cosa, i res, doncs fer que la marxa sigui una mica més agradable.